Una de les novetats que ha portat el Papa actual de les esglésies obertes, no només la porta de l'església, sinó que els mossens i els catequistes no tenen horari de treball. Si a l'hora que sigui, sempre han d'estar disponibles. No? Després, amb aquests grups, parlava aquí baix, ja, el Vallès de Catalunya, de ben de Cerdanya, després recullen tot el folclore català, que és una gran tasca que fan, però relació amb l'Església no en tenen, no? Tenen que agraeixen que decidim allò, no? En aquests mateixos moments, on el quino que hi ha aquí, hi ha un grup de persones que s'ajuden mútuament a superar certes dificultats de la seva vida. Tampoc venen de missa, ja ho sé. A damunt de set, hi haurà un altre grup, o una altra sala, que són un 20 i pico de joves, que aquest m'ha quedat sempre molt l'atenció, també es diuen grups d'ajuda mútua, que són joves, entre 20 a 30 anys, no? Que han tingut dificultats a la seva família i en aquesta edat encara necessiten apoi a d'altres que també han tingut dificultats. No? També aquest grup, o tampoc aquest grup, no entra mai a l'església, que deien per pregar, no? Però aquesta tasca, i jo pensava que també l'anterior papa, Benedict XVI, es va posar de moda aquesta expressió de l'atri dels gentils, és a dir, que en el temple ja de Jerusalem hi havia un lloc, a l'entrada del temple, on tothom podia anar a pregar, creient o no creient en el Déu d'Israel, no? I això és una mica també el que es desvella en aquests moments, a través de l'art, a través del cine, de la música, pues, vol que la gent tingui un espai on trobar-se amb el germà, com tu dius, no? I també amb aquest Déu. Aquest Déu que vàrem aprendre que era omnipotent, però no era omnipotent, perquè tu, com deies, no, volaves allà o pregaves i no te li demanaves, no resultava res, no? No funciona això. I últimament, pues, sobretot per la meva espiritualitat, no? Jo dic que Déu no és omnipotent, sinó que és impotent. Perquè a la creu es va despullar totalment. Aquest és el gran misteri en què creiem els cristians. Ara, tot això, dintre de la simbologia, de la psicologia profunda, no. Pues, tenim allò que ningú creu, però tothom viu. Tothom vol ser Déu. Adán i Eva, si ets fill de Déu, fer això. La temptació de Jesús. Si ets fill de Déu, no passis fam. Feu miracle. I perquè precisament era fill de Déu i s'enreien d'ell, si el fill de Déu baixa i plourem, no va baixar. Per què? Perquè era fill de Déu. Els fills d'home com nosaltres, si algú mos insulta i podem baixar de la creu, baixarem i fotran dues bufetades. Però ell era fill de Déu. I el que va dir, pare meu,
perdona'ls, que no saben el demà. Déu fet home, totalment despullat, és amb ell que em perdó. No de monada perquè surti de tot el poble, a la pregària. La pregària del jueu sempre era començar amb una petició i acabant donant gràcies perquè el que jo li havia demanat ja m'ho havia concedit. Perquè la verdadera oració és aquesta confiança. Antes de començar, la Lucía em deia que el que li impressionava a Montserrat era una dona que tenia en braços el seu fill, ara de 30 i tants anys. La Pietat. Té 4, no? Allà on serà, hi ha una capella al costat, hi ha un quadre gran, Mare de Déu, tal, Jesús. La Pietat, no? Aquesta és la nostra fe. Que aquest que el mor, els nostres avantpassats, el van emplenar viu, i un el van trobar bé quan estaven reunits o quan estaven fent la feina de cada dia, pescant, i ell es feia present, o quan caminaven una mica desesperançats, i ell es va començar a explicar és que la vida de l'home és sofriment, però més enllà del sofriment, hi ha una esperança, que és la vida. Un autor que a mi m'agrada molt llegir és Víctor Frank, que va estar a Auschwitz, un gran psiquiatre, on la seva tesi era que morien els que volien morir i els que tenien una esperança vivien. I la seva tesi és, si tenim realment una raó per viure, trobarem el que sigui per viure. Si no tenim una raó per viure, no trobarem mai cap raó per seguir vivint. No? Per tant, trobar tot aquest camí que han fet Lucía, no? De les preguntes, però per què això? Per què això? Fins que un moment donat he anat rodant, m'ha agradat molt de la pel·lícula, no? Perquè realment, per mitjà del llibre, per mitjà de l'Evangeli, escoltem, quin missatge em va donar la dona de Jesús ara en aquests moments? Això és molt important. És que de vegades pensem que jo estava molt passiva, no? Estava esperant que tot vindrà. Vinc a l'Església i totes les respostes a la meva pregunta vindran. El miracle em passarà. Era com molt passiva. I ja vindrà. Però crec que la nostra tasca és ser activa, buscar. No és com vindre sol. El miracle, jo crec en miracles. Però també Déu ens va fer com el seu imatge, no passius, no unes pedres, i ara esperem que passarà a nosaltres. I a vindre la misericòrdia i ens salvarà. Hem de buscar a dintre de nosaltres i dintre d'altres persones. Potser que realment l'ajuda és al costat, però si jo esperaré que em caurà el pa del cel, i realment el pa vindrà del meu germà que em dona mira. Aquí tens. I això és un miracle, que algú ve a mi i m'ajuda. I això és miracle que m'ha donat Déu, però no tanco aquesta porta. No, jo vols veure Déu. I el Déu diu, ei, jo t'ho estic donant, però a través d'una persona. És això. Nosaltres també podem ser aquestes mans. Però no podem bloquejar-nos a dintre. No volem ser passius. Hem d'obrir-nos per poder també ser miracles per a l'altre. Jo crec que és així que
quan has posat l'exemple de la màquina que ja us alguna bicicleta com a imatge del que demanem de vegades a Déu, i resulta que aquella petició que fem doncs no la rebem. I moltes vegades, per no dir totes, és perquè el que demanem és allò que m'interessa a mi. I evidentment, allò que m'interessa a mi probablement no serà el bé comú de la humanitat. Quan nosaltres demanem canviar una mica el nostre cor perquè el nostre entorn sigui més humà, segurament que vindran gràcies especials i les coses es aniran produint. En la vida que la petició que fem és una petició de l'egoisme nostre, doncs Déu ja sap el que fa. Sí, de vegades no va bé ni per nosaltres. Després me va bé que no va passar això perquè volíem fer-me mal. No ho veiem. No, jo sé que dius tu que jo de petit deus que tot igual que tu, penso que el mateix diria. Però que jo quan diem he pecat d'obra, pensant en paraula d'obra i omissió, no seria mai el que m'hi diu omissió. I ara de gran m'entenc. És que ets tot, o sigui, tu vives del teu quan ajudes els altres, sempre hi ha algú per ajudar. Aleshores també hi ha una missió com tu, que res rat, ho has fet tot bé. Però molta gent molt bona no pensa en els altres, perquè són bones per ells. Trobo que s'havia d'haver explicat més això, que té una missió també, que em fa més feliç. I que jo penso, quan jo soc professora de secundària, que estaria fabulós que tu poguessis anar a explicar el mateix que has explicat avui a una escola, a un institut estatal, als privats, no sé, perquè diuen de tot, que van més bé alguns, no sé, que expliquessis això, perquè molt bé que poguessis anar a alguna escola, a un institut, i els que poguessin doncs explicar aquesta experiència. Per tant, molt perdonós. Tienes tan importante todo. Aquesta obertura de l'Església no és a tots els llocs.
O sigui, per això és, un, és una qüestió que es tindria que anar... Fa que pau. Sí, perquè és la manera de parlar amb els joves. Però si no els joves no és la cosa que molt té encara. I això crec que és molt. Tenim una experiència meva de anar al passat. Els meus pares continuen a viure en el poble petit i tenen un mosè nou de 35 anys, com jo, és igual com jo. Però el cap té molt tancat i portar aquesta petita comunitat en aquesta manera. No? I vaig anar a l'església, a la missa de Nadal, i clar, venim allà al Passebre, amb Jesús, que tots estem davant, i sembla que té molt de fred perquè, clar, estic vivint al país que a l'hivern arriba a 38 sota zero. I sí, sí. I tots allà plorant. I el nostre mossèn va dir, està clar perquè la nostra Església Catòlica és l'única correcta, perquè estem lluitant contra homosexuals, estem lluitant contra immigrants i els refugiats i tot això. Clar, jo en aquell moment em poso blanca de ràbia. Yeah. Vaig tornar a casa, no li vaig dir, vaig tornar a casa. I la meva àvia, la meva mare i el meu germà de 30 anys. I tots diuen, sí, sí, que té raó, que sí, és això, és que els homosexuals no són normals. Jo tinc molts amics que són homosexuals. Un és organista a l'Església Catòlica, es creia i viu la seva fe. Vostè està buscant el seu lloc a l'Església i viu a l'Església i viu la seva fe com cristià. És homosexual, estima un altre home. Clar, i sí, no va despullant als carrers de molts tants no sé què, però viu l'amor. I dic, però com que són? La mare diu, no, clar, són subnormals. I dic, com subnormals? Com vols dir això? No, és que... Que no són normals, però tenen dos mans com jo, dos peus com jo, un cap, i volen estimar l'altra persona i es busquen la seva vida de la manera amor. I clar, després quan ja he vist que no va bé la comunicació, clar, i els immigrants i tots els refugiats, que vagin a casa. I jo, mare, ells no tenen casa, són refugiats. Però no em bombardeja la casa. No, que vagin a casa. Moment. Vam tornar a l'església, estàvem davant del Jesuset, plorant al cada cançó està aquest pobre, va néixer a una establia, no tenia on dormir, i després havia de fugir a Egipte. I va passar 12 anys com refugiat a Egipte. El nen Jesús. I com els nens, com aquest nen Jesús, neix cada any i són refugiats perquè no poden tornar a casa. Imagina que fa 2000 anys també podien dir al Jesús que vagi a casa. No, era d'estar allà, però el matarà, no compassarà, és que vagi a casa. Però estem plorant, estem tan defensant la nostra fe. I després no veiem un Jesús, un nen Jesús, en un nen que neix en unes condicions dolents. No veiem els nostres germans, no veiem algú que estima. I no volem res més només estimar. Pensem que no és prou bo, perquè el nostre camí és l'únic correcte. Doncs clar, va acabar una gran disputa a casa. Però ja sap, després s'ha tranquil·litzat, és això. Crec que nosaltres també hem d'ensenyar que som oberts a l'altre. I és això que crec que aquí, he après aquí, a l'Església, aquí. Això, està oberta a altres persones. Tenia persones que diuen, puc que si tu vas a l'Església i t'arreses, però per què això és una mica cosa? Per què diuen això? Si no creuen, per què em demanen a mi que pregui per allà? No, no, mira, no. Significa que al final estan creient, no? Sí. Sí, jo molt sovint penso, sobretot els cristians,
respectant realment els musulmans, els hinduistes, els jueus, sobretot, pues, que els cristians són tan fora de lloc que no només creiem en Déu, sinó que és tan important la persona humana que Déu sabe. Home. Ha de ser molt important per Déu, l'humanitat, quan ell ha hagut formar part de la humanitat. Però amb totes les conseqüències, insisteixo en el que deia abans, no? Déu es fa pobre, Déu es fa necessitat. És que quan un ho pensa, veritablement és un Déu molt raro, si creiem els cristians. L'omnipotent està a despeses d'una mare que li ha donat el pit, que l'ha de rentar, que l'ha d'alimentar. Aquí és Déu, és el que creiem els cristians. Jo molt sovint, i no es parlant de política, però no és qüestió de la llei, és la qüestió d'interpretar i escoltar el que diu la llei. És qüestió d'escoltar la paraula de Déu, perquè el que jo dic ja està a la Sagrada Escritura. No m'invento res. Si diumenge que ve anava a missa, vos trobareu amb aquell evangeli de Mateu que diu: perquè tenia fam i em vaig donar de menjar. Quan te vaig donar de menjar, Senyor Jesús? Pues quan em donaves a un pobre. I aquells que eren rebutjats, perquè vaig tenir fam, perquè vaig tenir set, perquè estava despullat i no me van assistir, fora de mi. Però Jesús, Déu meu, quan te vas trobar així, jo no te vaig... Cada vegada que ho vas deixar de fer, molt mal. Ja està allí, l'Evangeli. La paraula de Déu ja està donada. Es tracta de saber escoltar-la. Sant Joan, i jo la cito moltes vegades, la primera carta de Sant Joan, entre altres coses, diu: aquell que diu que estima Déu, que no veu, i no estima el germà, que veu, és un mentider. Perquè només podem estimar Déu per mitjà de Déu. I no ens hem pres en sèrio allò de que l'home va crear a Déu. Perdó, Déu va crear l'home a la seva imatge i semblança. Quan veiem nosaltres un ser humà, allí està Déu. Un ser humà que necessita, i tots som necessitats, i tots ens han d'ajudar. Amb aquesta comunió que ha volgut tenir Déu per mitjà de Jesús. Perquè el Déu cristià, ho repeteixo, és molt raro. Molt raro. Com nosaltres. Com nosaltres. Certament. Com nosaltres. És que obria els ulls. Fa dues setmanes vaig anar a prendre un cafè amb una amiga a Terrassa i vam entrar a una cafeteria. Hi havia un senyor a la taula, al costat, i estava menjant, la sopa. Era sol i semblava una miqueta trist. I clar, el nostre penjant a la meva jaqueta allà, em dic: bon profit. Gràcies, no? He pres cafè, he marxat, i he vist que aquest senyor mira. Adéu, somriut, adéu. I em somriu la meva amiga, el coneixes? Jo, no, primera vegada que la veig en la vida. I per què l'ha saludat? Perquè em semblava que ho necessita. Perquè
era sol, estava menjant i tampoc no em costa res a dir-li bon profit i després a Déu, estava mirant i com a Déu. I em va dir, pot ser que li has fet un bon dia, però no m'ha costat res, he dit tres paraules. Bon profit i a Déu, tres paraules. I pot ser que aquest home, com a mínim, per un moment, s'ha sentit visible. Pot ser que durant tot el dia, passant un dia, jo no sé, és que ha passat un dia molt dolent, a la feina algú ha cridat o passa del dia sol. I per un moment, per tres paraules, s'ha fet visible. I de vegades no necessitem fer més coses. Només mirar si... Molt bé quan vas al cotxe, estic saludant la gent al costat de l'autobús, no? Bé, marxo. I és molt divertit a veure com se'l canvia la cara, no? Com se sabria? Una cosa petita, realment tonta, pot canviar, no canviarà del dia, ni canviarà la vida, però pot canviar un minut. I canviar un minut, és algo, suma. És una alegria que li donen. Exacte, és una cosa petita. Veure o recordar com es diu el nostre veí. I dir, hola Rosa, com estàs? En lloc de Déu. Veure Déu amb altres persones és fàcil, no cal ser un doctor de teologia per ser cristià. Molt bé, Lucía, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt interessant, Vos vull anunciar, no sé quan serà, però també pot ser molt interessant, perquè, com li deia, les coses passen tan ràpid, no?, que succeeix una cosa... succeeix una cosa i de seguida en succeeix una altra, ja molt oblidant de l'ella, no? Però conec una metgessa que aquest estiu passat va estar a Lesbos. A Lesbos per atendre'n a refugiats. I se me va oferir també per venir a fer una xerrada. Crec que pot ser molt interessant perquè ara ja no se'n parla d'això. No és que no sofreixin si hi ha refugiats allà, i ho passa molt malament, sinó que ara tenim altres problemes, i tenen altres problemes, no? I no oblidant de la darrera malaltia que van tenir, no? Fins dissabte.